Bon dia. Amb el confinament, pels carrers s'observa una gran quietud, una gran solitud, una gran tranquil·litat. D'on ve la quietud? Quietud ve de quiet, del llatí quietus. La U es pronunciava quietus, però si anem més enllà, ve d'una arrel indoeuropea que és, com en català pràcticament, quiet. És a dir, quiet però pronunciant la U. I aquest quiet volia dir parar, fer parar o descansar, estar-se quiet. Aquesta és la paraula que no ha canviat pràcticament gens. Però també volia dir pau, estar en pau. Era un pas més. O també aquesta arrel de quiet posant-hi un trans a davant, que volia dir a través o més enllà, també va donar lloc a la nostra paraula tranquil. Tranquil, aquest quil, té la mateixa arrel que quiet, i per tant tranquil era d'alguna manera anar més enllà de la quietud, i per tant era la tranquil·litat interior. Aquesta era la idea que ens ha llegat avui aquesta quietud que, per desgràcia, tenim durant aquests dies. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!